La lletra F. Si t'agraden els vídeos que publico, estàs aprenent català, ets mestre, o estàs interessat en rebre recursos audiovisuals educatius, no dubtis a subscriure't a aquest canal. Moltes gràcies. Fa. Fam. Fan. Fada. Fang. Far. Fava. Fàcil. Fagot. Falcó. Fanal. Fe. Feble. Febre. Feina. Feliç. Festa. Fi. Fil. Fila. Figa. Fina. Fira. Fix. Fo. Foc. Fos. Foca. Fogó. Font. Forn. Foto. Fu. Fu. Fuet. Full. Fulla. Fusta.